entre tots ells vam proposar 13 dones grans, 13 grans dones, com sempre dic jo, i la Pepeta de seguida que li vam proposar, tot i que em mostrava els seus dubtes de dir jo he de ser la representant de Santa Eulàlia, i evidentment li vam dir que no es tractava de ser la representant de cap poble, sinó de recollir la seva història de vida, perquè és aquesta voluntat d'ajudar, aquesta bondat i aquesta fortalesa que té la Pepeta. Explica'ns una mica aquesta medalla, per què la vas escollir, per què és important per tu? Perquè del meu fill, que se m'ha morir, quan va fer la primera comunió es portava aquesta medalla. I encara la portes cada dia? Jo l'he portada sempre més. I encara que ens explicaves, el del carnet de conduir, Pepeta? Sí, encara ara me'l van tornar a renovar.